Pilar, artesana cotonera, cultiva cotó de colors naturals a Sant Jaume d'Enveja, al Delta de l'Ebre, per ensenyar com és tot el procés, des del cultiu fins a la filada. Avui ens farà una demostració a la fira. Estes són les flors de colors naturals. La veritat és que és la primera vegada que veig la planta del cotó i m'ha paregut preciosa. Pilar ens diu que, segons el color, el cotó té una textura més o menys suau. Per obtindre el fil de cotó, el primer que es fa és traure les llavors de la flor manualment, d'una en una. És la part més laboriosa del procés, ens comenta. Una vegada que tenim el cotó sense les llavors, l'ha de preparar per fer el fil, i això implica pentinar-lo, cardar-lo, per a la qual cosa empra aquestes dos pintes que té a les mans. Això cardes. Són pintes, però les primeres vegades que cardaven les dones que anaven a cardar la llana, anaven a pentinar-la, anaven a la muntanya, als cardos, aquells borriqueros que punxaven, i per això diem cardos i cardar, però són pintes, són cardes. Pentina el cotó amb les pintes per alinear-ne les fibres i que queden ordenades. Tot seguit, amb l'ajuda de dos bastonets de fusta, caragola el cotó que ha cardat. Treu el cilindre de cotó dels bastonets i ja està llest per preparar el fil. En esta fase del procés es poden utilitzar dos mètodes, la filada amb el fus o amb la roda de filar. Vegem primer com es fa amb el fus. Mirar com fila hipnotitza, com passa amb tants altres oficis artesans. Per acabar, ens mostra com fa servir la roda de filar. Partint del cotó preparat, va prement el pedal, estirant el fil i girant-lo. El resultat final és el mateix amb el fus i amb la roda. M'ha agradat veure la feina que suposa preparar el fil de manera artesanal per crear una peça de roba. En esta fira estic aprenent a valorar moltes coses.